Bona nit, clientela. Entonces, yo lo que creo que ahora no estamos sufriendo ya la crisis de el testigo, su nombre, apellido, de Polvo Calvo Sotelo. La presa de Tous va desaparèixer a Ràdio causa 9, d'un esforç. la teua. A Castelló, 103.7. I recorden també, per favor, deixar-nos un telèfon de contacte per a fer-los arribar invitacions per anar al teatre. El director de l'ENS, Radio Televisió Espanyola... Hola, Pere. Soc l'inspector Corrales. ¿Te'n recordes de mi? No se queden en estos palos. No, espera, que estic gravant. Luis Gil Orozco del GDS. No creguen que la Guerra Freda ens ha arribat a València, ni que algun míssil escapat ha caigut a la plaça vostè de hauria d'haver l'Ajuntament. participat en una taula rodona a la UIMP, a València, al Palau de Pineda, a propòsit de l'obra de Joan Fuster. I és la nostra televisió ja, La nostra, clar. l'autèntica, la local, la local. la nostra. Molt bé. Esperem que duri molts anys també I que sigui la nostra llengua, no? i que ajude, home, naturalment. Baby Jane Hudson made the money that paid for this house. That's who. You don't know what you're saying. Blanche, you aren't ever gonna sell this house. Usted y yo hemos vivido muchas cosas juntos, ¿verdad? Pero hay algo que todavía no hemos hecho y brindar. ¡Felicidades! Vicky Bay. Hola. Bruce Wayne. ¿A qué te dedicas, Bruce? Buenas noches. ¿Qué? Es lo normal que tengo que decir, ¿no? Lo que pasa es que no quiero decir muchas cosas, no vaya a ser que me equivoque.
Hola, bon dia. Avui, 9 d'octubre, comencen les emissions regulars de Canal 9 Televisió Valenciana. En primer lloc, emetrem un missatge del molt honorable president de la Generalitat. Informativos, películas y dibujos animados. Musicales, de la calle, yo qué sé, ¿no? Volem escoltar els 12.000 aficionats que omplin ixa plaça de vots de València des d'ací, des de Göteborg. Han cortado ya, nos han cortado, ya mos han tallat, ¿Per qué? Perquè mos han tallat ja. Que mos han tallat ja. Ja mos han tallat, Manolo.